la graciosa Runamula. I era Ichuka, una dona molt graciosa, que un dia, quan la seva família va marxar a pescar, recollint fruites amb les seves terres, va sentir el veí Mamerto, un respectat bruixot que resant cremava fruits i herbes per la mare selva. Ella ballant es reia d'ell, fent-lo enfadar tant que ell llançant petites estrelles amb la seva mirada la va transformar en una mula que no va parar de bramar. Les estrelletes es van perdre en la llunyania, mentre ell va buscar cucs surís per menjar. Quan ella va despertar, hi era a casa. El seu marit la va portar, quan la va trobar adormida a terra. De nit, tots van descansar menys ella, que convertida en mula, va recórrer els carrers. El marit, sentint el soroll i no trobant-la, va sortir a buscar-la. Però només va cercar l'animal, que acostant-se va ocultar la seva cara. Ell, llançant una corda, la va subjectar pel cap i després, amb molta força, la va tranquil·litzar. Se li van posar els pèls de compte quan l'animal va parlar amb la veu de la seva dona. Ella li va explicar que el veí la va tornar mula. Disgustat, trobant el bruixot, el va aixecar pels braços dient-li: o li treus l'encanteri o et fico al riu dels llangardaixos. Aquest, espantat, traient-li el mal, va viatjar uns dies. Quan va tornar, Ichuka el va saludar amb respecte. Amb el temps, després de regalar-li una cistella de fruites, Mamerto va tornar a ser el seu amic. Però les petites estrelles llançades també van tocar altres dones, que convertides en mula viatjaven pel bosc. El bruixot, quan va sentir que venien els seus marits, va córrer per curar-les, abans d'acabar a l'estómac d'un llangardaix.